Chitotes, HBC Debat. Com ja sabem, la plataforma tracta de apropar la política i els polítics al poble. I què millor que fer-ho en un acte com el d'avui, en el que tractarem de simular el programa de la televisió espanyola. Tinc una pregunta per a vostè. Com és habitual, es va realitzar a la nostra pàgina web una votació en la que el poble podia triar la participació política a la que acudiria avui per a poder fer les preguntes. Les dues úniques representacions del poble que podien haver eren el PSOE i Esquerra Unida, ja que més aviat més sí, va participar el juny de l'any passat en el mateix acte que avui, i el PP, que no vol de moment col·laborar amb nosaltres. Per tant, l'elegida pel PSOE va ser Marta Trejano, que és secretària general i portaveu del Partit Socialista del País Valencià, HMSI, vicesecretària general del Partit Socialista del País Valencià de la província i de València, i del Comitè Nacional del Partit Socialista del País Valencià. Primera dama candidata a l'alcaldia del HMSI en la història, i primera dama en la història del Partit Socialista en presidir un congrés nacional. A més, és llicenciada en Filologia Anglesa i ara mateix cursa Ciències Polítiques i Pressupost, l'Eina de Genesí. Només acabo de fer una xuleta d'aplicació ja, començarem totes les preguntes. No cal dir que han de ser amb respecte i educació i, si pot ser, el més directe possible. Tenim problemes amb els micros, intentem alçar la veu si no se sentirà, i si no, no és comunitat per a tots. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, explicació. Primer que res, felicitació. Felicitar el HMSI al debat, en primer lloc per la capacitat de convocatòria que teniu. Nosaltres moltes vegades organitzem xerrades en aquesta sala i sempre queda la cosa de si es plenarà o no es plenarà. Vosaltres, convocatòria rere convocatòria, sou capaços de congregar així un gran número de ciutadans, i això jo crec que és una raó per a que tots estiguem contents i que ens sentiu vosaltres molt satisfets de la tasca que feu. I després, arran d'això de la participació, hem sentit moltes vegades, sobretot darrerament, que els polítics apareixen en els primers llocs del CIS, en les enquestes del CIS, com el principal problema que senten els espanyols que tenen. És a dir, els espanyols senten que la classe política no els representa, que els polítics són com una classe que viu en una realitat distinta a la seva i gestiona d'acord amb aquella realitat i no d'acord amb la realitat que vivim tots com a ciutadans. Doncs bé, jo crec, sincerament, que s'han d'obrir canals de participació i la gent el que ha de fer és implicar-se en la política. Perquè al final, encara que els polítics ens semblen llunyans, les decisions que ells adopten acaben afectant-nos a tots. I jo crec que actes com aquest, o actes com altres que s'han celebrat en aquest poble, han de servir perquè la ciutadania s'impliqui d'una manera més directa en la política, faci veure als polítics que el poder resideix en ells i no en els polítics, i que entre tots siguem capaços de reconstruir un estat social i també de participació. Jo crec que el bon partit, no cal que passi una presentació extensa del que és el Partit Socialista, perquè crec que ho conegueu, és un partit amb més de 130 anys d'història, jo crec que el bon partit, després d'intensos debats interns, ha arribat a la conclusió que aquest és el camí per intentar canviar la situació de desafecció que patim actualment els ciutadans espanyols. Els procediments de primàries obertes que s'està celebrant ara al País Valencià i es celebrarà a nivell de l'estat espanyol al mes de novembre, o el fet que en molts ajuntaments que governen els socialistes els ciutadans tinguin la possibilitat de decidir mitjançant referèndums o mitjançant consultes gran part de les inversions que fan aquests ajuntaments, en què s'han de fer i com s'han de gastar els diners. I jo crec que aquest ha de ser el camí per, en primer lloc, recuperar la credibilitat dels polítics i de la política i que la gent torni a confiar perquè repetís. Crec, sincerament, que la política és l'únic instrument que tenim
per a gestionar els nostres recursos i per a repartir-los de manera equitativa i amb criteris d'igualtat i sostenibilitat, que són els que defensa el meu partit. I sense més, em poso a la seva disposició. Molt bé. Moltes gràcies.